Xori, com veus el panorama? Com ho veus? Però sí, la veritat és que ho veig negre com una botifaga de Burgos, d'on és Pacheta. Claro, diu que tampoc estem tan mal, que ell està acostumat a estar ahí. Està acostumat a ell, però Morato no. No sé, jo crec que quan així té gaig s'ha notat, no? Però el míster no aposta molt per té gaig. És que se veu que no té gaig i té gossos. Estic veient ahí en Twitter que ja donen per fer que vaya per Marcelino. No sé si apretaria el botón rojo i carregar-me a Pacheta. Mira que volia que se menjaras turrón, però este no fa ni la moca hora de Fira Santa Catalina. He vist els comentaris, no? Els tuiteros més famosos estan demà de guàrdia, corresponsals, en els principals vals, per si va a almorzar ja Marcelino. Pues no mos encontrarán, perquè Marcelino ni pan ni vino. Este me portarà al poke hice, a menjar saludable, ja veuràs.